Joaquim Gay de Montellà ha arribat a Granollers per confirmar el missatge de la jornada que ha organitzat la patronal Weserclem. Andorra és una bona opció per fer negocis de tot tipus. I és que el Principat veí ha deixat de ser paradís fiscal i ben aviat tindrà un conveni per evitar la doble imposició. A més, des del juny del 2012, compta amb una llei d'inversions estrangeres, impostos de societats i una figura similar a l'IVA. Nosaltres hem d'anar a buscar mercats equilibrats, mercats madurs, mercats com l'andorrà, en el qual tenen gran atracció especialment al comerç. El Vallès té una capacitat industrial i de confecció i de transformació, especialment de transformació molt bona, i allà podem tindre una sortida molt bona. Doncs ha obert una nova etapa, s'està obrint el món, està canviant tot el règim fiscal, amb tractes amb Espanya, amb França i una sèrie de països, i crec que és molt, molt interessant per als empresaris escoltar quines oportunitats poden haver-hi. No? Tot plegat respon a la voluntat del país veí d'evolucionar la fórmula de turisme, compres, construcció i banca i apostar per nous sectors, com els retails de luxe, la investigació i el wellness. Aquesta modernització també arribarà als criteris d'immigració. Es fixa una residència activa obligatòria per a tots els treballadors assalariats i també una de no lucrativa destinada a treure persones que portin un valor afegit a l'economia nacional. Finalment, també s'ha recordat la salut de la banca andorrana, que pot obrir una aixeta del crèdit que a Catalunya està tancada.